Benvinguts i benvingudes a l'auditori de la UPC. En breus moments començarà l'acte. Us preguem que desconnecteu o silencieu els vostres mòbils i estigueu atents a les següents consignes en cas d'emergència. Sereu informats d'una emergència per mitjà del sistema de megafonia. També podeu rebre un avís per mitjà de l'alarma d'incendi de l'edifici o per part del personal de la UPC. En cas d'evacuació, dirigiu-vos a la sortida més propera. Seguiu el recorregut d'evacuació que trobareu senyalitzat. Aneu al punt de reunió, que es troba a la plaça Eusebi Güell. Fixeu-vos-hi, hi ha 4 sortides d'emergència des de la platea i l'escenari. Fixeu-vos-hi, hi ha 2 sortides d'evacuació des de l'amfiteatre que condueixen a 3 possibles recorreguts d'evacuació. Les persones amb mobilitat reduïda se situaran a la zona esquerra de la platea, des d'on hi ha un recorregut d'evacuació accessible. En cas que algú es trobi malament, aviseu al punt d'atenció sanitària. Per a qualsevol incidència, aviseu la cabina de control. Moltes gràcies per la vostra atenció. Vicerectora, conferenciant, professorat, personal d'administració i servei, titulades, titulats, familiars, amics i amigues, benvingudes i benvinguts a aquest acte de graduació on rendim tribut als nous graduats i graduades en el grau en Enginyeria Informàtica, promoció 2023-2024 a la Facultat d'Informàtica de Barcelona. La promoció del grau en Enginyeria Informàtica 2023-2024 està formada per més de 360 graduades i graduats, que ja formen part dels 16.000 titulats de la Facultat d'Informàtica des de la seva primera promoció a l'any 1979. El nombre de graduades i graduats és tan important i la participació en aquest acte de graduació tan elevada que s'hem vist obligats a celebrar la graduació en 2 sessions, la d'avui, 22 de novembre, i la del passat 15 de novembre. Entre els 2 dies s'han congregat més de 900 persones per celebrar aquesta graduació. Fa 4 anys, per alguns potser 5, que us van donar la benvinguda a la universitat via videoconferència. Segurament encara recordeu els primers mesos a la universitat, en plena pandèmia, època de restriccions i de classes via Meet. Van ser uns mesos molt complexes. Ho van superar. I tot i que el recorregut ha estat exigent, avui ens trobem per celebrar la vostra graduació, tal com es van conjurar a l'acte de benvinguda del setembre del 2020. Avui celebrem la vostra victòria, igual que aquest equip de persones. Aquesta imatge de l'equip olímpic de hoquei d'herba està triada per un motiu especial. El seu cicle de competició també és de 4 anys i en aquest equip hi ha un company vostre, el Marc Vizcaíno, també titulat de Gran Enginyeria Informàtica de la promoció 2023-2024. Per arribar aquí, a la FIP, a l'UPC, una universitat de primer nivell internacional, heu tingut que treballar molt i dur durant el batxillerat per estar entre els millors. Per arribar aquí, a la vostra graduació, ha estat a base d'esforç i de constància, en dies d'èxits i d'altres dies més grisos. És el dia a dia dels equips de primera divisió. Tot aquest esforç, tota aquesta exigència, són la base que us ha permès adquirir una formació sòlida, obtenir aquest títol, la vostra recompensa, la vostra Champions, en el que podeu desenvolupar una carrera professional exitosa i adaptar-vos a la constant evolució d'una ciència tan complexa i àmplia com és l'enginyeria informàtica. Seguint en el símil esportiu, també vull felicitar a la vostra afició, als vostres fans, que són les vostres famílies.
i totes aquelles persones que us han donat suport al llarg de la vostra formació. Una bona afició és la base de les victòries. Ben segur que la seva aportació ha estat decisiva per arribar a bon port. Som els enginyers i les enginyeres del segle XXI, els professionals que liderem l'actual revolució digital, que està transformant la societat una velocitat mai vista en tota la història de la humanitat. La transformació digital ho està canviant tot i és una oportunitat, especialment per a les enginyeres i els enginyers en informàtica. Els enginyers FIP són professionals premium, molt buscats i valorats per les empreses, una altra evidència de la qualitat de la formació que oferim i de la vàlua dels professionals que formem. Avui us faré entrega d'un diploma que acredita l'obtenció del grau en enginyeria informàtica. Aquest document conté elements que mereixen ser destacats. Per una banda, recullen els sellers de qualitat que estan atribuïts a la titulació, tant a nivell del sistema universitari català com a nivell del sistema europeu, el celler Euroinf, i també incorporem el celler d'UNITE, que és el consorci d'associacions europees que lidera la innovació dintre d'Europa i del qual la UPC, la vostra universitat, forma part. Tot és millorable i defectes també tenim, però els fets demostren que la Facultat d'Informàtica de l'UPC és un centre excel·lent. Els rànquings ens situen entre els 25 millors centres universitaris europeus en l'àmbit de la informàtica i entre els 100 millors centres a nivell mundial. Per tant, podeu sentir-vos orgullosos de formar part d'aquesta comunitat de titulades i titulats. És el reflexe de la dedicació i bon treball realitzat per l'estudiantat, el personal tècnic de gestió d'administració i serveis i el professorat de la facultat. Sigueu ambiciosos, els vostres coneixements i capacitats ho permeten. No us avingueu sent desenvolupadors de pàgines web o apps. Us esperen infinitats d'oportunitats, liderant projectes transformadors o disruptius. És el lloc que correspon a les enginyeres i als enginyers que volen aportar valor a la societat en la seva feina. Ara sou professionals de les tecnologies de la informació, un sector en dèficit de talent. Falten molts professionals. Sigueu prescriptors. Parleu de la facultat i de l'UPC als joves que busquen el seu camí professional i especialment a les noies i a les persones que viuen en un context socioeconòmic més vulnerable. Proposeu-los que, com vosaltres, s'incorporin en un sector ple d'oportunitats i en una alta qualitat laboral. Retorneu a la societat la confiança mostrada en oferir-vos la possibilitat d'estudiar a la universitat pública. Desenvolupeu la vostra activitat seguint criteris ètics, treballant cada dia per construir un món més solidari, més just i sostenible. Continueu creixent. El nostre àmbit és molt exigent i fa necessària una formació continuada. Per generar-vos noves oportunitats, per afrontar nous reptes, no dubteu en completar la vostra formació. Formar-se és adquirir nous coneixements i augmentar el vostre valor com a persones i com a professionals. A la Facultat d'Informàtica, a l'UPC Schools, volem donar i donem resposta a les vostres inquietuds, oferint màsters i postgraus en àmbits i temes d'actualitat i de gran impacte. Estigueu connectats, no oblideu la vostra alma mater. Si no ho heu fet ja, vinculeu-vos a associacions de titulats i titulades, a associacions alumni de la FIP i alumni de l'UPC. Dintre de la comunitat FIP Alumni trobareu els millors professionals del sector. Estar connectat a aquesta comunitat significa obrir-se portes, accedir a oportunitats i mantenir viu l'esperit FIPer. El secretari de FIP Alumni, el senyor Jordi Romero, ens parlarà del valor de la comunitat alumni. I recordeu que sou part de la facultat. La FIP són les persones que som i les que han passat. I la vostra relació amb la facultat no acaba avui. La FIP és casa vostra. Torneu per completar la vostra formació, participar a les festes FIP, a les activitats FIP Alumni, UPC Alumni, i participar a la HAC UPC o a les activitats com la Hub de Bits per la Marató. I bé, ja per acabar, simplement dir-vos
Fibers, sentiu-vos orgullosos del que sou, la FIB està molt orgullosa de tots vosaltres. Moltes gràcies. Bé, ara és per mi un plaer presentar-vos al senyor Mingo Olmos, que és titulat en la Facultat d'Informàtica de Barcelona, Enginyeria Informàtica, i també ha estat degà del Col·legi d'Enginyeria Informàtica de Catalunya i membre de la Junta de FIB Alumni. També ha desenvolupat la seva carrera professional d'una llarga trajectòria, però el que destaca actualment i les posicions que ha desenvolupat últimament estan en l'àmbit de la ciberseguretat, sent el director de ciberseguretat d'una empresa molt important que segurament tots coneixeu com és Accenture. Mingo, per favor, endavant. Hola, bona tarda. Ara sí. Bona tarda, Josep, gràcies per convidar-me a participar avui aquí. Enginyers, enginyeres, famílies, espero que us agradi el que explicaré. La xerrada que he preparat m'he inspirat en una que va fer Steve Jobs al 2005 a la Universitat de Stanford en un acte similar al d'avui. I explica com connecta els punts de la seva vida personal, professional, amb diferents històries. Si recordeu, Apple va fer fora Steve Jobs, després el va recuperar i va ser després que va fer aquesta xerrada. 2 anys després és quan va sortir l'iPhone com una innovació disruptiva que tots coneixeu. Llavors, en aquesta línia, jo quan era petit, de nen, la meva passió, la meva il·lusió, el meu somni era ser astronauta. Quan algú em preguntava, nen, tu què vols ser de gran? Jo astronauta. I llavors, quan veia pel·lis com Star Wars, flipava de tot el tema espai i les aventures. Encara flipo avui quan la veig. Si fan per la tele una plataforma, jo la miro. I en aquestes pel·lis, a banda de tot el que és l'espai, també sortien temes de robòtica i informàtica. L'R2D2, o aquí era... Això és el visor que tenia la X-Wing quan anava a petar l'estrella de la mort. I a banda d'aquestes pel·lis, hi ha una que segurament no coneixeu, que es deia Silent Running, Naves misterioses. Jo la vaig veure en el 82, encara que la pel·li és del 72, que no és molt coneguda ni molt bona, però per a mi va tenir un impacte. També va de l'espai, de robots. És una nau que envien a l'espai amb unes cúpules que porten mostres de la vida a la Terra, d'animals i de flora. I hi ha una guerra nuclear i llavors l'únic que queda de la Terra és el que hi ha a aquelles cúpules. Llavors, per una averia a la nau, decideixen que s'han de destruir i per salvar la tripulació. Llavors el Bruce Dern, que és el protagonista, es va carregar tota la tripulació per salvar les cúpules. Llavors la seva companyia eren robots que programava per jugar a cartes o quan té un accident perquè l'operessin. Aquesta pel·li va tenir un impacte en mi. Després ja a la tele, a TV3, al 85 van fer un programa que estava molt bé, que deia Connecta el micro, pica l'Start, que tinc aquí un petit vídeo. No ha sortit, no? No surt. Caixa de pensions. La Caixa... presenta... Connecta el micro. Pica l'Start.
Els gràfics per microordinador s'han fet populars. Cada vegada més professions fan servir els gràfics. Els científics, els artistes, els dissenyadors, els arquitectes, els advocats, etc. L'ordinador els permet elaborar tota mena de gràfics. La pantalla de l'ordinador és la taula de dibuix sobre la qual, mitjançant programes, s'hi tracen punts, línies, formes geomètriques, números i lletres. De manera senzilla i a baix cost, l'usuari de l'ordinador pot experimentar tota mena de Jo quan veia aquest programa també flipava. Llavors els meus pares van decidir, ja que li agrada aquest tema de la informàtica, li regalem un ordinador. I aquest és el primer ordinador que vaig tenir, que era un Amstrad CPC de Color Personal Computer, perquè l'habitual era pantalles en fosforito verde, fins a aquell moment, i perquè fer una idea tenia aquestes característiques: 4 megas de CPU, 60K de RAM i 0 disc. Hi havia un cassette aquí, que és on tu podies posar el programa i fer les teves gravacions dels programes. Comparat amb aquest mòbil, que té, sembla que són 8 gigas de RAM, la CPU són 4 GHz, o sigui, 1000 vegades més, el disc 260 gigas, la diferència és abismal. Aquest va ser el meu primer ordinador. Dels 80 també, a part del cinema, una de les altres meves passions era la música. I aquests són els 3 pòsters que tinc a una habitació. El Bruce Springsteen, Freddie Mercury i AC/DC. El cinema, música. El 89, quan toca decidir, vaig a la universitat que estudio, jo continuava encara la meva passió de vull ser astronauta. Llavors vaig mirar quines opcions tenia. Eren 2. Una, o anava a l'Acadèmia Militar de Saragossa per ser pilot i després, d'alguna manera, arribar a ser astronauta, o m'anava a fer aeronàutica a Madrid. Impossible. Pues tiro per la banda de lo que sortia a les pel·lis, de robots i programes informàtica, i vaig acabar aquí a la FIB, i per això soc FIBer. Aquesta és una foto del Campus Nord actual. En aquell moment no era així. Feien classes desperdigats por ahí a barracons i aules prestades dels telecos, com podíem. L'A1 i l'A2 van aparèixer primer i llavors ja van començar a fer classes en llocs normals. Els ordinadors que havia llavors per la universitat eren d'aquest tipus. Un Digital Research, el sistema operatiu DR2, que era la competència de Microsoft 2, MS2. També no recordo les característiques d'aquest, però ja veieu quina pinta fa, i era de fosforito verde. De la carrera, el que vaig estudiar va estar principalment lligat a la banda de hardware, tot el que era electrònica, xarxes, circuits, més que tota la part de software. També segurament influenciat per el tema de les pel·lis, els robots i l'enginyeria més hardware, més electrònica. I llavors, que anava del Campus Nord, jo què feia novament? Anava del Campus Nord, parava en empresarials, feia un bocata i baixava aquí, que era on estava la FIB, abans al Campus Sud. Tot el tema administratius i de la borsa de treball o de laboratoris estava al Campus Sud. Durant 2 anys era així, empresarials, bocata, Campus Sud i tornava. Al 91, en una d'aquestes borses de treball, vaig veure una feina que era de becari. La primera feina meva en el sector va ser com a becari, com havia de ser. I en aquella empresa, llavors es deia Prime, em van incorporar per un projecte que era digitalitzar tot el plano de la ciutat de Lugo. I em van fer formacions intensives en tot el món del Unix amb màquines de Sun Microsystems. Llavors vaig canviar. Anava de la UPC Campus Nord, parava empresarial, feia el bocata, i anava aquí on està l'escola d'arquitectura, que és on estava el lloc de la feina. La resta de la gent eren tots arquitectes i aparelladors. L'únic informàtic era jo. I en aquella època, recordo un dia que estàvem amb l'equip de professorat que dirigia aquell projecte i que tots plorant perquè s'havia mort el Freddie Mercury, que va ser el 91. Jo estava aquí a la uni i recordo molta gent plorant perquè havia mort. Va ser com de sorpresa. Un dia van anunciar que tenia sida i el dia següent va morir.
I aquí és la foto que amb la Montserrat Cavallé van fer l'himne de Barcelona dels Jocs Olímpics, que és un tema important que va posar Barcelona al món, però que també va representar moltes coses per la informàtica, perquè van aparèixer milers de persones treballant. Va ser una revolució van canviar els Jocs Olímpics des del punt de vista de tecnologia. Coses que arriba a la gent més com el video finish, la primera vegada que es va utilitzar va ser als Jocs Olímpics de Barcelona. 92, torno de becari, però aquest cop enginyers industrials, al Departament d'Enginyeria Química. Em van trucar perquè, com sabia de Unix, Sun Microsystems, i eren els sistemes que utilitzaven, doncs em van trucar. Vaig estar aquí 4 anys. Vaig canviar la ruta d'enginyeria industrial, de l'edifici d'enginyers industrials, Bocata Empresarials, Campus Nord. Vaig canviar pel matí treballava i per les tardes feia els estudis. 93. Vaig conèixer la meva dona, el meu amor, Susi, t'estimo, gràcies per acompanyar-me i per tot el teu suport. 95. Acabo la carrera, jo vaig trigar 6 anys, no 4 o 5, jo vaig trigar 6, però crec que em va anar molt bé. I llavors en aquell moment vaig dir, bueno, ja està bé de ser becari, vaig a buscar una feina normal a una empresa. I les que més sonaven en aquell moment, que recordo, eren aquestes. Andersen Consulting, que jo deia, hòstia, consultores, no sé, un tio fan de l'Alianza Rebelde, que li agrada el heavy metal de Nou Barris, una mica raro. IBM era com el poder establert, i llavors tampoc m'encaixava molt. I a més, que el seu fundador va predir que només es vendrien 4 o 5 ordinadors al món. I hi havia el Centre de Càlcul de Sabadell. M'ha costat de trobar el logo. El Centre de Càlcul de Sabadell és una empresa que va sortir de la Caixa Sabadell per fer temes d'informàtica. En aquell moment era líder en software de gestió. O sigui, hi havia milers d'empreses per tota Espanya que el software de gestió que utilitzaven, de facturació, de nòmines, de tota la gestió de l'empresa, era de software del Centre de Càlcul de Sabadell. Que era aquí, un edifici a Barberà, polígon de Santiga, on vaig estar venint durant 3 anys. Important, aquesta feina la vaig trobar també a la borsa de treball de la FIP. Vaig veure un anunci que buscaven a una persona, em va fer una entrevista Pere Botella, que era llavors el degà de la FIP, i em va enviar cap aquí. Aquí de fita, que jo recordo que em va agradar molt, vaig desenvolupar un llenguatge de programació que es deia UPL, User Procedure Language. Llavors, tenint entrevistes amb la gent que feia els programes per als clients finals, el que volien és que fos igual que Visual Basic. Llavors, jo, com feia el compilador, el vaig fer igual que Visual Basic. I això que va portar que la gent era més productiva i, a més, per incorporar penya a l'equip, com Visual Basic era popular, era més fàcil per a tothom. 3 anys després, jo era més d'electrònica, hardware, sistemes. Aquí havia estat fent de programador i de cap de projectes, no m'encaixava molt. Llavors vaig tornar, vaig a l'origen, Sun Microsystems. I vaig fer una entrevista a Sun Microsystems. Em va fer una entrevista llavors, no recordo el nom, el que és ara el director general d'Oracle, perquè Oracle va comprar Sun Microsystems. Em va fer una entrevista, l'edifici el tenien a Sant Just, però no em van agafar. Llavors, a una empresa que hi havia 2 plantes més amunt, que es deia ROS Systems, li van passar el meu currículum, visca la protecció de dades, toma, i llavors em van fitxar per un projecte que tenia a veure amb CaixaBank, la Caixa llavors, la Caixa, Sun Microsystems i ROS Systems, perquè el software que havia comprat CaixaBank el volien fer funcionar en Sun Microsystems i s'havia de fer el porting. Això va estar molt bé perquè me va enviar als Estats Units, a Atlanta. Aquesta és una foto d'Atlanta on està la Coca-Cola, la CNL i Stone Mountain, no hi ha res més. Van fer també els Jocs Olímpics al 96, encara que ningú els recorda, i com a experiència internacional superbé. Aquí, durant aquesta etapa a ROS, vaig tenir una experiència, la meva primera experiència en el tema de seguretat. En un projecte van venir uns russos a l'oficina perquè havien comprat el software per a gestionar els silos de míssils nuclears.
I llavors van anar a Atlanta i van dir, no, aquí no entráis. ¿Vale? Eren tios exagents de la KGB i no podien entrar als Estats Units. Llavors van dir, els enviem a la central Europa, que era Barcelona, i que facin allà la seva feina. Amb caràcters ciríl·lics i ordenadors amb ciríl·lics, doncs allà estaven fent temes de pentesting al software, que jo no entenia res. Va ser la meva experiència en el món de la seguretat. 2005. Per una persona que havia conegut a Atlanta, que després va anar a T-Systems, em va ajudar a entrar a T-Systems, que en aquell moment acabaven d'aterrar en el 22 @. De fet, jo quan vaig fer les primeres entrevistes encara no hi havia ni taules ni cadires. Quan vaig entrar ja sí. I em quedava molt bé perquè, a més, a 5 minuts caminant d'on vivia. Aquí vaig tornar també tot el tema de món de sistemes, data centers, xarxes de comunicacions i demés. Llavors vaig tenir com 2 etapes. Una primera etapa que era pre-sales, preventa, que per entendre'ns és com un híbrid entre tècnic i comercial, i després una etapa que em van dir, tu, xaval, a vender. Llavors em van posar de comercial, d'aquest tipus de serveis que fa T-Systems, i no em va malament perquè em van donar aquest premi de top a nivell mundial, que eren 10 persones de l'equip comercial. I aquí estan els 2 jefazos d'aquell moment, de T-Systems i Susi, i jo recollint el premi. 2005, al mateix gener, també vaig començar estudis d'MBA a XAD. Un col·lega que havíem treballat junts al Centre de Càlcul de Sabadell, que també és ciber i del fundador del Col·legi d'Enginyers d'Informàtica, em va dir, has de fer un MBA. I ja tenia una experiència professional i m'anava bé per complementar tota la part més tècnica, temes de màrqueting, recursos humans, d'administració d'empreses, de fiscalitat i demés, és una formació complementària que em va semblar interessant i supercontent. Un mes abans havia arribat Bruce a la família. Com podeu imaginar, Bruce és pel Bruce, el gos. En aquella etapa, a ESADE vaig ser dels fundadors del Club Business Information Technology. Al final, un nom més guai per tot el tema que és informàtica. I aquí teniu una foto d'una xerrada que es va fer, que eren reptes del sector automoció, que estaven Josep Maria Pujol, president de Ficosa, que fan principalment retrovisors per a cotxes, Vicenç Aguilera, que era el director d'innovació i també president del Circuit de Catalunya, Joan Majó, que havia estat ministre d'Indústria i, de fet, un dels precursors de tota la revolució dels Jocs Olímpics i que va crear l'empresa que fabricava ordinadors a Espanya, va ser ministre amb Felipe González, se podeu imaginar, i jo allà de moderador. Si veieu, el patrocinador era T-Systems, que era l'empresa on jo treballava. 2012, em van escollir, va ser les eleccions a la sala de la FIP, em van escollir com a degà del Col·legi d'Enginyers d'Informàtica. Per a mi tot un honor i un orgull representar els professionals del sector. I aquí tinc també un petit vídeo. Hola, bona nit. Se sent bé? És que jo sento una mica d'eco. No, perquè som aquí i ells ho senten directe. Ells ho senten bé. Vostè és enginyer o no? Sí. Mateix, perquè el so va cap allà i a tu et rebota. Perdona, la broma. I si et poses aquí al mig se sentirà millor, al mig dels dos. Al mig. I si traiem l'aigua, aquests no han pagat, no? Fora. I res, que... Veieu com aquí, amb el Xavier Grasset, estava molt més nerviós. Tu ets enginyer? Sí. Llavors, d'experiències molt positives d'aquesta etapa, a part de networking, conèixer molta gent, vaig impulsar la creació del Consell de Directors en Informàtica de Catalunya, CIOSCAT. Aquí veieu una foto amb un munt de directors i directores d'informàtica, que per a mi és la màxima expressió de directiu d'aquesta professió. També era membre del patronat de diverses entitats. Aquesta és el CETECNO, el Centre de Tecnologia, que si veieu està per allà també el Joan Majó. I Ginés Alarcón, que llavors era el CEO de T-Systems.
també estava implicat en el CETECNO. Participava a les diades, en les ofrenes, i entregava premis a personatges il·lustres com Xavier Trias, en aquell moment alcalde de Barcelona. Amb el John Hoffman, president de la GSMA, que és com l'Eccleston del mobile. I aquí, en un d'aquests mobiles, vaig conèixer el que després va ser el meu jefe, que em va oferir un nou projecte. Si veieu aquesta foto, també en el mundillo ESADE, estava jo, Sergi, que era llavors el director d'informàtica del Barça, Albert, que va ser president de FIP Alumni, el Ginés, CEO de T-Systems, Francesc, el CEO de Quatre Cases, Jordi de Telefònica i Lluís, que va ser el meu jefe en aquesta etapa. Llavors vaig entrar a Accent, que va ser una etapa... És on vaig començar en el món de la ciberseguretat, realment, i a més en una startup, que és una etapa molt bonica de crear l'empresa des de zero, de què fem, a què ens dediquem, comencem a treballar amb clients, viure tota aquesta etapa és superinteressant. Això, el que he dit, vaig entrar en el món de la ciberseguretat i després va arribar Thunder, que Thunder ve de la cançó Thunderstruck d'ACDC, un altre membre de la família. Coincideix que canvio de feina i apareix un gos, no sé si té alguna cosa a veure. Després, ja el 2021, a Innotec, que era de les empreses líders de ciberseguretat a Espanya, els va arribar que jo estava una mica patxutxo i em van anar a saco i em van fitxar. El 2023, Accenture tenia la seva divisió de seguretat, però no creixia molt, llavors va dir, si no crezco, compro. Pum, i va comprar Innotec. Llavors, des de fa un any, soc d'Accenture, que curiosament és Andersen Consulting, que jo havia dit que pinto con unos consultores, i ara estic allà. Darrerament, incorporació l'última a la família, aquesta recent, Queen, com podeu imaginar, de l'altre grup. Llavors, com a qualsevol xerrada, si no parles d'IA, sembla que no has dit res interessant, parlo una mica d'IA. Jo recomano aquest llibre, que no sé si ho he llegit, de Xavier Salamartín, de la Sabana a Mar. Té 2 volums, el primer és d'intel·ligència natural, el segon, que encara no ha sortit, diria, és d'intel·ligència artificial. I una de les coses que recordo del que diu el llibre és que tu, quan revisites un record, el modifiques. Llavors, igual tot el que s'ha explicat va ser diferent. Parlant d'IA, acabo amb unes recomanacions. Llavors li pregunto a ChatGPT quines 3 principals recomanacions faries a recent graduats en enginyeria informàtica. Continua aprenent, desenvolupa habilitats de comunicació i treball en equip i construeix una xarxa professional. Jo, abans de fer la pregunta a ChatGPT, ho vaig pensar, perquè crec que la intel·ligència artificial no ha de substituir la natural. Hi ha alguna que coincideix. Aquestes són les meves. Anglès. Tema experiència internacional i l'anglès. En aquella etapa que us vaig dir d'Atlanta vaig estar com 2 anys entre Atlanta, San Diego i Redwood City, al costat de San Francisco. I la primera que vaig arribar a Atlanta, la veritat és que dic, hòstia, what the fuck, jo no entenia res del que parlaven. Per molt que estudis, si no fas la immersió real, costa. I és un tema important, l'aspecte de l'anglès i l'aspecte internacional. Networking. Si us heu fixat, tots els canvis que he fet professionals eren per networking. Mai he anat per headhunter, és una cosa que no crec, crec més en el networking que en el headhunter. I si fas una bona xarxa de professionals, de gent, evidentment, has de ser bon professional i bona persona, si no, no et recomanaran. Sempre tens més possibilitats en el teu futur feina de que surtin coses interessants. I l'última és més relacionada amb passar-s'ho bé. Com tot el món de la feina, al final són moltes hores cada dia, es tracta que tu passis bé. I si tu passes bé, faràs una bona feina i serà més gratificant per a tu. I acabo amb aquesta recomanació de Steve Jobs, que és el que m'ha inspirat fer aquest connecting the dots. Gràcies, molta sort, enginyers i enginyeres.
Moltes gràcies, Mingo, per la teva conferència. Ben segur que la teva experiència i la visió que has compartit ens serà molt útil pels nous titulats i titulades. Bé, a partir d'ara el protagonisme serà per les graduades i els graduats i procedirem a acreditar les fites que heu assolit. Però abans, i com marca la tradició, una graduada i un graduat de la vostra promoció els deixaran unes paraules en representació de tots vosaltres. Convido que pugin a l'escenari a la Joana Boronat i al Guillem Peralta. Bona nit a tots. En un dia com avui, en què posem final a una etapa molt important de les nostres vides, vull començar recordant alguns moments que hem començat visquent junts. Estic segur que tots recordeu el primer dia de classe, en què veu pujar a la muntanyeta i anàveu més perduts que jo que sé, preguntàveu a la gent que anava més perduda que també que tu, i pensant, però l'aula A602, però on és això? Després et dones compte que totes les classes i el campus en si és una matriu, és que som friquis fins i tot per això. També recordo no només entrar perdut, sinó sortir encara més perdut de classes, i el que no sabia és que això seria el comú i el pa de cada dia durant tota la resta de la carrera. Però bueno, en general el primer any va ser una autèntica muntanya russa d'emocions, començant primer amb els semàfors vermells del jutge, sobretot qui no havia provat mai. També seguint amb els grafs infumables d'IC. I, si no haguéssim tingut prou ja, acabant amb les induccions i les demostracions de fonaments matemàtics. No sé com, però com podem, arrastrant-nos, plens de ferides, vam passar aquestes assignatures i quan ja vam pensar, bé, no pot anar pitjor, no pot venir res pitjor. I apareix EDA, MU, XC... I tot i així vam anar aprovant, encara no sé com, algunes assignatures, trencant-nos el cap per entendre recursivitat, encara no sé ni com funciona, programant hores i hores per guanyar el Doom i el joc d'EDA, o programant a Idi, el Homer Simpson i el Patricio perquè donessin voltes a un arbre. Si és que entretinguts estàvem. També com oblidar les grans estimades assignatures de hardware, perquè la nostra vida no tindria sentit si no coneguéssim l'arquitectura de von Neumann, o com programar el tan estimat Assembler, o com oblidar tampoc amb les pràctiques de CI el famós PIC18 F45K22. Si és que a més nosaltres, el nostre inici de carrera va estar marcat per la Covid-19, la qual un dia per l'altre ens van enviar a casa, fent les classes per Meet, que van aparèixer moments molt graciosos, com càmeres i micròfons encesos sense donar-se en compte, d'alumnes i professors, o que fossin les 8 del matí i encara estava al llit clapant, però bueno. També me'n recordaré sempre quan després ja vam anar tornant a la normalitat, a les 8 del matí, a ple hivern, amb totes les finestrals oberts, amb un airet fresquet que passava, amb la mascareta FP2 que jo no deixava respirar i amb les aules, les entresol, que ara he vist que ja les han canviat, que tenies el bracet per posar l'examen, que només amb la calculadora ja no t'hi cabia res més. I bé, una altra vegada passant assignatures, arrastrant-se com puguem, i vam arribar a escollir l'especialitat. I vam arribar a les xerrades informatives. Jo només vull dir que la millor xerrada, que el professor més èmfasi i més ganes li posava, repetint diverses vegades la paraula hacker, amb el millor horari, sense hores mortes, tot compactat, amb les tardes lliures i un dia de festa, va ser hardware. Sospitós. Jo, per sort, vaig triar l'especialitat de TI perquè no sabia què fer i us explicaré molt ràpid de què tracta, si algú encara no ho sap, i és, tractes una mica d'assignatures de sistemes operatius que converteixes en hardware
però no tan orientat al hardware, sinó més a la programació dels sistemes operatius. I després veus tots els protocols i com funciona internet internament, que és molt interessant. I bé, per la meva part, això és tot, i ara donaré la paraula a la Joana, que us farà la resta del discurs. Bé, per mi el tercer any de carrera va marcar un abans i un després, ja que vaig començar a plantejar-me el meu futur professional i a decidir en què volia especialitzar-me. Per si us pica la curiositat, vaig triar software. També és a tercer quan la majoria comencem a buscar empreses per fer pràctiques, a construir el nostre currículum, a aprendre a fer entrevistes, il·lusionant-nos amb alguns projectes que ofereixen les empreses, aconseguir el lloc desitjat i adonar-nos que tot l'esforç està donant els seus fruits. Estudiar durant el Nadal, per Setmana Santa, els caps de setmana, cancel·lar tots els plans. Per molts, també va ser un any de canvis. Anar-se'n a un altre país a continuar la carrera sense conèixer ningú per viure l'experiència de l'Erasmus, en alguns dels destins que se'ns ofereixen arreu del món. En el meu cas, un cop acabat el bloc de tercer, vaig començar a sentir que el meu vincle amb la universitat s'anava diluint. Cada vegada hi havia menys classes, poques assignatures, fins a arribar al TFG. Alguns el preparaven en un altre país, altres amb l'equip de la seva empresa, altres fins i tot a la mateixa UPC. I sense adonar-nos-en, arriba el dia de la defensa del projecte en què has estat treballant durant mesos davant del tribunal, on per molts aquest va ser el punt i final del nostre pas per la FIP. Al llarg d'aquests anys he après molt en l'àmbit professional, però també personal. I encara que soni atòpic, l'esforç i la dedicació ens han portat a assolir el nostre objectiu. I per això avui som aquí. Tant si ho hem aconseguit en 4 anys en el millor dels casos, com en 5, 6, 7, potser 8. Vull felicitar-nos per haver-ho aconseguit. Ens agradaria fer algunes mencions especials, principalment a aquells alumnes que et treien l'última plaça de l'assignatura que volies a l'hora de fer la matrícula. També a aquells alumnes que a les 8 del matí es posaven la càmera i responien a les preguntes del professor. Us portaré sempre al meu cor. També, tot i que va arribar tard, al ChatGPT, per la seva gran contribució i ajuda. També volem fer una menció especial a qui va descobrir la cafeïna i el cafè per ajudar-nos a mantenir-nos desperts per escoltar les classes de teoria i també a tots els youtubers que a les 3 del matí t'explicaven tot un quadrimestre de matèria. No m'agradaria finalitzar aquest discurs sense mencionar el bar de la FIP, i això ja és personal per fer els millors entrepans de truita de patates. I ara posant-nos serios. Gràcies a tots els companys amb qui hem compartit aquesta experiència, molts dels quals s'han convertit en amics o fins i tot en parella. També vull agrair profundament a tots els familiars i amics que ens acompanyen avui, perquè tant el nostre patiment com les nostres alegries les han viscut amb nosaltres. No podria finalitzar aquest discurs sense agrair a tot el professorat i al personal d'administració de la FIP per haver fet d'aquest camí un record preciós. I, per últim, felicitats a nosaltres i als companys que es van graduar la setmana passada, que a dia d'avui serveixi com a retrospectiva per mirar enrere i valorar tots els moments bonics que hem viscut fins avui. Moltes gràcies. Tinc una idea pel TFG. Jo també tinc una idea. Per què no et centres en aprovar primer i deixes el TFG per d'aquí 4 anys? Val, aleshores començo jo amb la part teòrica, no? Sí, i jo exposo la pràctica i les conclusions. Mira, ja tinc el currículum. A veure. M'hem fet el taller d'orientació. Oriol, últim examen de la carrera. Això sí aprovo. Hala, una oferta de feina a Berlín. Tinc una idea. I si ens centrem primer en acabar el TFG? Ei, que ho hem aconseguit. Que hem arribat al final. Que això és el principi.
Que vagi molt bé per Berlín. En aquesta fase, el més important és que trobis algú de confiança. Quant de temps! I què m'expliques? Doncs mira, recordes aquella idea? Ara és el moment. Paula, impuntual a vegades, però no sempre. Quin lloc tan xulo! Benvinguts a la trobada del Club Alumni Sènior. Deixeu-me començar amb el reconeixement a dos companys que ara fa 40 anys van iniciar junts un projecte que ha millorat les condicions de vida de moltes persones. A més, porten anys col·laborant en el Club Alumni de la seva escola i el programa de donacions de l'UPC. Si us plau, un fort aplaudiment per l'Oriol Pérez i la Paula Martí. Ara convidem a pujar a l'escenari el senyor Jordi Romero Mayal, secretari de FIP Alumni, qui us adreçarà unes paraules sobre el Club FIP Alumni. Benvinguts i saludats a personal de la facultat, família, amics. Jo soc el Jordi Romero, soc un antic alumne de la FIC, més antic que el Mingo. La meva presentació no és tan divertida, però serà més curta que la del Mingo. Sí, en primer lloc, sí, avui celebrem el final d'una etapa, però sobretot el principi d'una nova fase per vosaltres, que estarà plena de reptes, de problemes, de dificultats, però segur que de molts èxits. Durant aquests anys heu après, teniu més coneixements, us heu format com a persones, heu crescut professional i personalment, però sobretot us heu dotat d'una sèrie d'eines que us ajudaran a afrontar aquesta nova etapa que comenceu. Tot i que avui és un moment de comiat, la vostra facultat sempre tindrà les portes obertes per a vosaltres. Sempre podeu continuar formant-vos, explicar els vostres èxits i sobretot no perdre les arrels que us han portat fins aquí, que us acompanyaran en tota la vostra trajectòria. I per això, us convido, us animo a que formeu part de la FIP Alumni. Al final, els objectius de la FIP Alumni és ser un referent en el sector TIC de Catalunya, muntem xerrades de temes que estan de moda, que són d'interès per la comunitat, som un punt de trobada i de networking per persones que tenen inquietuds professionals semblants a les nostres. Ajudem a l'administració pública i a les empreses privades a gestionar el talent TIC, que com heu sentit diverses vegades és un talent molt escàs. I organitzem un acte que es diu la Festivity, que és una festa que es fa una vegada a l'any, que és l'acte festiu més important de les tecnologies a Catalunya. Sense més, una altra vegada, felicitar-vos per la vostra graduació i que el que toca ara són entrega de premis. Bé, doncs, a continuació farem el lliurament del Premi FIP Alumni als millors treballs final de fi de grau i que està dotat amb 1.000 euros. El tribunal que ha pres la decisió està format per la senyora Natàlia Laseras Torrella, graduada a la promoció 2021-22, per la professora Àngela Nebot Castells, professora de la Facultat Informàtica, i per la senyora Mireia Pau Vilanova, que és membre de FIP Alumni. Doncs... Em poso les ulleres perquè si no... El primer premi és per la finalista, que és Arnau Esteve Márquez.
I els premiats, són 2 premiats perquè el premi és ex aequo. Els motius pel qual el jurat ha decidit que aquests són els premiats és perquè els 2 projectes mostren avenços significatius en la millora de la diagnosi i tractament mèdics, un en l'àmbit de l'oftalmologia pediàtrica i l'altre, una paraula complicada, farmacogenòmica per al càncer. Tots 2 treballs aprofiten tècniques avançades d'intel·ligència artificial, com a xarxes neuronals, models bayesians i el maneig de dades complexes, com a imatges mèdiques i dades genòmiques, per superar les limitacions dels enfocaments tradicionals. Els 2 estudis contribueixen al moviment cap a la medicina de predicció, utilitzant dades individuals, biològiques i genètiques per personalitzar el diagnosis i tractaments. Ambdós projectes tenen una solvència i un rigor científic remarcables, que queda palès no només en les aportacions realitzades, sinó també en les memòries presentades i en la col·laboració amb grups de recerca de diferents universitats de prestigi. I els premiats són Marc Delgado Sánchez pel projecte DepthInet, Model to Determinate the Influence of Genetic Information on Patients Drugs Responsive. S'ha de fer cas al Mingo amb el tema de l'anglès. Sí, i el primer que és el Marc Delgado Sánchez. El Marc no hi és, sí, i recolliran el premi del Marc el senyor Delgado i la senyora Sánchez. Ens hem de fer la foto al mig. Felicitats. Marc Delgado Sánchez. Espera, li he donat aquí. I l'altre guanyador és la Mariona Jaramillo Civil per un projecte d'intel·ligència artificial and Bayesian Decision Theory applied to the diagnosis of recurrent treatment. I tampoc hi és la Mariona i recull el premi el senyor Jaramillo. Moltes gràcies i felicitats. Ara convidem a pujar a l'escenari a la vicedegana de Relacions Internacionals, la professora Anna Río Doval. Gràcies. Enhorabona a tots també, i si em posen la xarxa. Ara en aquest moment donarem un diploma als estudiants que han fet estades de mobilitat en alguna de les universitats d'aquesta xarxa clúster. La C és de consorci, la L de linking, connectant, universitats de ciència i tecnologia per l'ensenyament i la recerca. Llavors, aquestes són 13 universitats europees de prestigi i aquí baix tenim la Politècnica, que forma part d'aquesta xarxa. Aleshores, com a part d'aquesta xarxa, per haver estat en alguna de les universitats d'aquesta xarxa, rebreu un diploma, però la facultat també vol aprofitar aquest moment per reconèixer a tots els que heu fet estades de mobilitat, que sou molts, i que heu anat a molts països del món i, per tant, estem també molt orgullosos, molt contents de vosaltres. I a mi, la feina aquesta de la internacional sempre me la fan, perquè el Mingo ja ha fet la propaganda, la importància i el valor de sortir de la zona de confort, d'anar a conèixer gent,
de crear xarxes. Tot això ho heu fet molt bé. I també, doncs mira, ha estat molt bé que els que han sortit ara fa un moment siguin els pares de gent que està pel món, també perquè sense el suport imprescindible de les famílies no es pot fer aquestes estades internacionals, per tant, també reconeixem el seu paper, d'acord? I llavors jo no m'havia mirat ni al ChatGPT ni havia escoltat la xerrada anterior, però sí que havia preparat més o menys el que pensava dir dient això. D'una banda, que esperem, la facultat espera que l'experiència hagi sigut profitosa tant a nivell personal, acadèmic, professional, tot això, i llavors això, que teixir xarxes és molt important. Comences anant a Atlanta i acabes a T-Systems i coneixes. Per tant, continueu fent créixer les vostres xarxes i que us donguin molts èxits. Felicitats a tots. A continuació cridarem als graduats i graduades que han fet una estada en alguna de les universitats de la xarxa i la vicedegana els lliurarà l'acreditació. Doncs comencem. Jaume Casals Vilaplana. David Herrero Faura. Peilin Ni. Ferran de la Varga Antoja. Ara convidarem a pujar a l'escenari a la vicedegana cap d'estudis de la fase inicial, la professora Gemma C.C. Castel, qui explicarà el programa d'acció tutorial. Bé, en primer lloc, moltes felicitats a tots els graduats i les graduades i especialment a les famílies que els heu donat suport i els heu acompanyat per arribar fins aquí. Ara passarem a donar unes acreditacions, el nostre reconeixement a totes aquelles persones d'entre vosaltres que veu decidir dedicar part del vostre temps a ajudar els estudiants que començaven el grau en Enginyeria en Informàtica, a tots els que heu col·laborat amb el Pla d'Acció Tutorial. Uns en la part de mentories, és a dir, acompanyant durant el primer quadrimestre del grau dels nous estudiants i explicant-los els petits trucs, els petits detalls que ajuden a començar a integrar-se en un entorn nou, en un centre on pràcticament no coneixes a ningú i que, de fet, ho agraeixen molt els nous estudiants. I també donarem un reconeixement als que vau decidir en el seu moment participar en el programa Aula Lliure. El programa Aula Lliure és un programa en el qual doneu, o es donen als estudiants més sèniors, de tercer, quart curs, donen classes de reforç als estudiants del primer curs. Per tot això, per haver col·laborat en aquests dos programes, us volem donar des de la facultat el nostre agraïment. Gràcies. Ara cridarem els graduats i graduades que han participat en el Pla d'Acció Tutorial, en el programa de mentories, i la vicedegana els lliurarà l'acreditació. Comencem. Javier Abella Nieto. Jesús Andújar Arroyo.
Pablo Javier Buxó Hernando, Àlex Domínguez i Rodríguez, Christopher Luis Dortiñac Meneses, Adrià Espinoza Gómez, Guillem González Valdivia, Bernat Oms Gisbert, Darko Iglesias Ayasio, Marc Navarro Acosta, Josep Navarro Castellà, Peilin Ni, i Àlex Uller Parcerisas. A continuació cridarem els graduats i graduades que han col·laborat en el Pla d'Acció Tutorial Aula Lliure i la vicedegana també els lliurarà l'acreditació. Comencem. Lluna Clavera Comas. Víctor Correal Ramos. Raúl Cutillas Benítez. Adrià Espinoza Gómez. Guillem González Valdivia. Àlex Herrero Bravo. David Herrero Faura. I Walter José Troyani Vargas. El projecte InLab de la Facultat d'Informàtica de Barcelona de la UPC va néixer fa 10 anys com un intent de sistematitzar tot un projecte que ja estava en marxa, en el que els estudiants col·laboraven en projectes internacionals de recerca i innovació i adquirien així una experiència i unes capacitats de treball en grup, de multidisciplinarietat, que feien que tinguessin una formació molt més adequada al que el sector de la informàtica, sobretot, requereix en aquests moments. L'objectiu de l'InLab és doble. D'una banda fem projectes d'innovació, innovació tecnològica,
orientats a empresa, perquè l'empresa pugui afrontar amb garanties la transformació digital, i aprofitem aquests projectes per fer formació. Tenim 6 àrees d'expertesa: la mobilitat intel·ligent, la ciència de les dades i el Big Data, l'enginyeria del coneixement i de serveis, la ciberseguretat, el tema de la indústria 4.0, optimització i simulació, i també les eines de suport a l'aprenentatge. El programa Talent de l'INLAB FIP és un programa acadèmic que consisteix en complementar la formació que l'estudiant rep en els seus estudis ordinaris amb una participació en projectes reals que es desenvolupen dins de l'INLAB FIP. El programa Talent es va concebre l'any 2013 i des de llavors s'ha implementat en 6 promocions d'estudiants. D'aquesta manera hi ha més de 300 estudiants que han passat pel programa i d'aquests 300, més de 200 han pogut realitzar el seu treball final de grau o treball final de màster en el programa Talent. Jo ara fa 2 anys i mig que estic a l'INLAB FIP i la veritat és que està sent un viatge apassionant. És un procés sostingut constantment on sempre, cada dia es va aprenent coses, es comparteix molt el coneixement, es toquen molts projectes diferents. Actualment jo estic treballant en el projecte d'àmbit i desenvolupament web. Nosaltres funcionem per sprints i normalment cada setmana el que fem serà reunir-nos i treballar sobre què estem fent, què és el que cal fer i quins són els nous objectius i noves coses que queden per fer. Haver participat en el programa Talent m'ha portat molts avantatges. El principal és saber com relacionar-te amb el client i tenir una experiència del que trobaràs en el món real un cop surtis de la universitat. En el lab hay mucha rotación en el código, entonces tienes que aprender a hacer un código de muy buena calidad para que luego la persona que venga detrás pueda interpretarlo bien y pueda hacer cambios o extenderlo, lo que sea. Y entonces en la empresa es lo mismo, ¿no? Tienes que tener mucho cuidado con el código que haces. Estem completament convençuts de que els estudiants que participen en el programa Talent tenen les eines i els recursos no només per ser bons enginyers en informàtica, sinó també per desenvolupar-se millor com a professionals i com a persones. Em sembla que aquest projecte és un encert. Totes les universitats haurien de promocionar i de voler tirar endavant més projectes com aquests. Per mi el fet de que el programa Talent estigui vigent és una sort que tenim increïble. M'és impossible imaginar-me com seria ara la inserció laboral un cop s'acaba la carrera sense haver tingut aquesta experiència prèvia. Jo crec que els estudiants tots estem superagraïts. Ara convidem a pujar a l'escenari el director de l'INLAB, el professor Ernest Teniente López. Bé, bon vespre a tothom. Enhorabona, enginyers, enginyeres, famílies. Hi ha molt de talent aquí davant, és increïble, és impressionant pujar aquí a la tarima, a l'escenari i veure's a vosaltres. Jo soc professor de segon i us he conegut a molts de segon, esteu ara a la carrera i realment és un plaer tenir la sort de poder parlar davant vostre i donar-vos l'enhorabona per aquest motiu. Jo sempre dic 2 coses importants. Ara teniu un futur impressionant per davant, teniu la sort que heu triat uns estudis que avui tenen moltes sortides i faria 2 recomanacions. Sigueu lliures, sigueu responsables, disfruteu, viviu lliurement, teniu tot, podeu fer-ho actualment. I la segona, ja s'ha dit avui també ningú, però és molt important, disfruteu, passeu-vos-ho bé. Per això estem aquí, per això vivim, i jo crec que és important, com més disfruteu, millor treballareu. I gràcies per això. Ara cridarem els graduats i graduades que han participat al programa Talent i el director de l'INLAB els farà entrega del diploma. Jaume Casals Vilaplana. Martí Joanola i Ametller. Marc Navarro Acosta. Javier Núñez Cerezuela. I Martí Recalde Tarrón.
Ara arriba el punt culminant de l'acte on farem entrega dels diplomes als graduats i graduades en Enginyeria Informàtica de la promoció 2023-2024 i convido a pujar a l'escenari a la vicerectora de Docència i Estudiantat de la UPC, la senyora Anna Mujal Colillas, el degà de la Facultat d'Informàtica, en Josep Fernández Ruzafa, i a la cap d'estudis del GEI, la professora Lídia Montero Mercader. Ara cridarem els graduats de 3 en 3 i a mesura que us anomeni, pugeu a l'escenari per la vostra dreta i aneu directament al número de box que us han lliurat a la vostra entrada. I quan sigueu 9 farem una foto de grup i podreu abandonar l'escenari. Doncs comencem. Javier Abella Nieto, Joan Acero Pousa, Pau Adell Raventós, Jaume Alós Cuadrado, Priyanka Amarnani Karamchandani, Jesús Andújar Arroyo, Sergio Araguás Villas, Jordi Baranda Domínguez, Paula Barrachina Cáceres, Irene Bertolín Rico, Iker Blanc Quinteiro, Elsa Bosch Solina, David Bolea Pérez, Joana Boronat Soto, Pau Bosch i Ribalta, Pablo Javier Buxó Hernando, Marc Cabero Armengol, Alfonso Fernando Cano Pérez, Huiwen Cao, Diego Casado Esteras, Jaume Casals Vilaplana, Héctor Castaños Sánchez,
Marc Castellana Navarro. Marc Castro i Chávez. Lluna Clavera Comas. Juan Clusellas Cánovas. Víctor Correal Ramos. Pol Crespí Casanovas. Raúl Cutillas Benítez. Natalia Day. Ferran de la Varga Antoja. Óscar Delgado Gómez. Marc Díaz Calderón. Àlex Domínguez i Rodríguez. Christopher Luis Dortiñac Meneses. Sergi Duran Joan. Andrés Emc Boada. Adrià Espinoza Gómez. Marta Esplugas Clos. Arnau Esteban Márquez. Pol Ferrer Burgos. David Franco Fàbregas. Alejandra Gallardo Avellán. Agustí Gallego Marfa. Daniel García Estevez. Gerard García Velasco. Pol Garrido Melís.
Pau Gibert Moreno, Sergi Gil Canalias, Iván González Reguera, Guillem González Valdivia, Jaobin Guo, Miguel Gutiérrez Jariot, Àlex Herrero Bravo. David Herrero Faura, Joan Hervás Roldán, Dídac Hispano Corbera, Bernat Oms Gisbert, Darko Iglesias Ayasio, Dídac Jaquet Rosell, Mónica Jiménez Candela, Jaonan Jin, Martí Joanola i Ametller. Pol Callai Raventós, Ifan Kosatsav, Mikhail Kovalov, Haopeng Linye, Adrià Lozano Julián, Oriol Martí i Jariot, Xavier Martí Llull, Mario Martín Solà, Pasqual Mas Baules.
Cristina Migó Lluís. María Montalvo Falcón. Arnau Morán Riera. Miguel Moreno Alcaraz. Àlex Moreno Baeza. Daniel Morón Roces. José Morote García. Miquel Muñoz García Ramos. Jana Muñoz Ruscalleda. Marc Navarro Acosta. Josep Navarro Castellà. Peilín Ni. Javier Núñez Cerezuela. Juan Emilio Oliván Lázaro. Àlex Uller Parcerisas. Tomàs Osarte Segura. Alicia Pallarol i Zábal. Marc Pàmies Zafra. Carlos Daniel Pati Huanaco. Víctor Pechovierto Gutiérrez. Guillem Peralta Ferrer. Marcos Pérez Noiseux. Xavier Piña Suárez. Víctor Pla Sanchís. Carla Puigdellíbol i Pérez. Lluís Pujalte Feliu de Cabrera. Òscar Ramos Núñez. Martí Recalde Tarrón.
Pau Ribelles Andrade, Iván Risueño Martín, Pablo Robledillo Valencia, Pol Roca Cerdà, Juli Saun Montejano, Brian Leonardo Salto Salao, Fernando Sanz Casado, Javier Sanz Majolero. Ja acabem. Ferran Solanes Serrat, Marc Tacons Vega, Víctor Teixidor López, Walter José Troyani Vargas, Pol Vila Fernández, Adrián Villar Huerta, Mario Wang Zhan, Hank Yao, Wenki Zhou, Joan Areal Azuara, i David Casals Reol. Ja acabem, ja abans de la clausura. 3 informacions de servei. La primera és que quan acabem l'acte, després del tancament de la vicerectora, doncs, sisplau, tots els graduats i graduades, pugui un moment que farem la foto col·lectiva. Hem fet fotos per petits grups, però farem tots, intentarem fer la foto col·lectiva aquí, en els professors i professores de facultat i el conferenciant i la vicerectora. També, quan acabem l'acte, hem preparat una petita copa de cava, un petit aperitiu per poder celebrar i parlar un moment. Crec que està distribuït no una part dintre i una part fora. Tenim fora una part del... No? Fora ja, al jardí. Al jardí també està, no? Està habilitat el jardí per el...
al jardí, Rosa, estabilitat també sí. I una part està dintre del vestíbul, però l'altra part està fora en el jardí. Qui tingui ganes de prendre la fresca pot sortir al jardí. I també l'última qüestió, també perquè ho veieu, que si no està una miqueta amagadet amb tanta gent, també hi ha possibilitat que us feu, als vostres companys, als vostres familiars, una foto 360. Per tant, tenim muntat aquí fora la possibilitat que us feu una foto divertida, que sigui un bon record d'aquest dia. I ja per acabar l'acte, convido la vicerectora de Docència i Estudiantat, la professora Anna Muyal, que faci el tancament d'aquest acte. Moltes gràcies. Moltes gràcies, degà. Bon vespre a tothom. La veritat és que ser l'última és una murga perquè tothom ha dit les coses interessants abans que jo. Fins i tot el professor Teniente ha començat com bon vespre a tothom, igual que volia que començar jo. Per tant, intentaré ser breu i no repetir-me respecte al que s'ha dit fins ara. A mi em feu molta enveja. Em feu molta enveja, no només perquè us esteu graduant, sinó perquè us gradueu d'una disciplina que crec que té, a part de tenir moltes sortides, com tots i totes vosaltres sabeu, té la capacitat de poder-se moure entre disciplines. Podreu anar-vos-en a on vulgueu, a fer el que vulgueu, passar d'una disciplina a l'altra. I crec que el creixement del coneixement és on es troba ara, a la frontera entre disciplines, i vosaltres sou clau per aquest creixement del coneixement. També em feu molta enveja perquè heu estat uns anys en una facultat que és meravellosa, que el professorat és fantàstic i el personal d'administració i serveis també dona uns serveis meravellosos, però a més, i sobretot, i ho ha dit la noia que ha pujat a fer, la Joana que ha pujat a fer la xerrada, teniu un dels millors bars de la UPC. I això s'ha de dir. M'agradaria dir també que és una de les escoles amb més vida associativa. Veig aquí el Cristo que ens hem trobat en algunes reunions i que heu format com a estudiants moltes associacions que crec i espero que hi heu pogut passar durant aquests anys que heu estat a la Facultat d'Informàtica per alguna d'aquestes associacions. M'agradaria felicitar-vos, òbviament, però felicitar en especial a les 37 dones que us heu graduat entre aquesta setmana i la setmana passada. M'agradaria que... M'agradaria dir-vos que nosaltres seguirem aquí a la UPC lluitant i treballant per trencar aquest sostre de formigó, d'acer o de titani, que és el percentatge tan baix de dones que tenim en les enginyeries i en particular a la informàtica, i que us farem servir de referents, que passeu a ser ara a la cartera de referents que nosaltres tenim a la Universitat Politècnica per intentar incentivar les vocacions científiques i en particular de la informàtica a les nenes de primària i de secundària. Finalment, volia acabar dient... M'ha agradat una cosa que ha dit el Mingo Olmos, networking i no headhunters, comunitat i no competitivitat. Treballeu per això i treballeu amb això entre vosaltres. I crec que, a més, la comunitat de la FIP ho sou bastant, més de networking que no de headhunters. Em copiaré perquè a la cap d'estudis m'ha dit que la setmana passada el meu company, el vicerector de política de personal docent investigador, va fer una cosa que em sembla que és una molt bona idea. Crec que estudiants i estudiantes, graduats i graduades, perdoneu-me, crec que és el moment de donar les gràcies a les vostres famílies, d'aixecar-vos i fer-los un aplaudiment a les vostres famílies per tot el suport que us han fet. I ara sí, ja estic. Enhorabona, Fibers, ja hi sou, ja heu acabat.